dona la paradoxa de que en termes polítics i econòmics una persona pot ocupar una posició d'explotador, és el cas dels homes en la relació amb les dones, però moralment poden ser persones molt dignes i en canvi l'explotat pot ser una persona indigna des del punt de vista moral. Si una dona estableix relacions de desigualtat a l'home, vol això dir que el seu benestar econòmic depèn de les aportacions que fa l'home, com sap l'home si ella el desitja o el necessita? Si té una relació instrumental amb ell, que vol dir està amb un home perquè és la manera de tenir una bona vida o està amb un home perquè vol l'home? Els homes no poden contestar aquesta pregunta. I això és un problema. Quan es parla de gènere, es parla de violència de gènere i la resta sembla que no existeix. I a mi això m'irrita profundament perquè és una tàctica manipuladora per a desviar el problema. Es presenta la conseqüència, que és molt greu, no ho dubto, és a dir, no puc discutir que és una conseqüència molt greu que es produeixin maltractament de dones, fins i tot assassinat. És molt greu. Però és la conseqüència d'una causa. I quan poses l'accent en la conseqüència, te desvies de la causa. I la causa són les condicions estructurals, que no es volen tocar. Si a un col·lectiu li imposes la responsabilitat de tenir cura de les persones, aleshores, i això implica renúncies respecte de la seva vida, pot sospitar que es produeixin situacions de violència de gènere. Per què dic de gènere? Perquè és en funció de la teva posició de gènere que experimentes irritació, ràbia, cansament, etc, etc. I que és normal que una persona en aquestes circumstàncies maltracti a la persona dependent. Això no es denuncia. Per revertir-ho, les dones no haurien de tenir fills ni cuidar ni de ningú. No harien, haurien de ser lesbianes. Però no per orientació sexual, sinó per opció política. Això és la resposta radical. Mentre no es suspengui la relació d'explotació, es talla la relació amb els homes i es talla la funció procreativa. Jo sempre poso a tall d'exemple un anunci de MediaMarkt que m'impressiona molt i que hem repetit molt, la qual cosa em fa pensar que es tracta d'un anunci molt eficaç, perquè, a veure, no es gastarien diners en un anunci que no fos eficaç. I en l'anunci surt allò de "jo no soy tonto". És a dir, un tio va a la seva i aconsegueix les coses que els imbècils no aconsegueixen. I això és l'expressió per excel·lència de la impossibilitat dels moviments socials. No té cap mèrit ser dona. De fet, és una merda. Una merda en el sentit de que si donem per bo que són productes socials, les dones són producte del patriarcat. Encarnem el patriarcat. Per tant, no som de fiar com a dones. El que està en joc és construir el subjecte polític dona, és a dir, des de l'anàlisi de la particular situació de les dones, donar una proposta social global. Les societats canvien quan ja no són viables, no perquè la gent tingui ganes de que canviïn. El fet que hi hagi moviment social favoreix el canvi, però una societat canvia quan ja no és viable la manera com és. Els empresaris volien domar els treballadors. Domar el treballador vol dir que la pràctica, la classe obrera no neix de cop, s'ha d'anar construint. I per construir-la s'ha d'aconseguir disciplina, ordre, que els recursos que obtenen permetin la reproducció de la força de treball i no es malgastin en altres activitats. I la figura de la mestressa de casa era com un policia de família que s'assegurava que l'home no s'emborratxés, els diners anessin a la procreació i no al puterío, la beguda o fins i tot les caixes de resistència obrera. I es va crear amb aquesta intenció. Per tant, era un instrument inexcusable del capitalisme. Inexcusable. Quan una dona canvia de gènere, és a dir, accedeix a una posició de poder, és més home que els homes. És a dir, la probabilitat de que aporti la visió del món de la dona és molt baixa. El més probable és que hagi accentuat les qualitats masculines que té.